Bon dia, em dic Sofia I avui us parlaré del documental de plastificats que vaig veure per a aquest projecte de català. Jo he escollit el documental que s'anomena Resistència als antibiòtics. Aquest documental parla de com els antibiòtics ens han ajudat al llarg de la història I han salvat moltíssimes vides. Les 10 millors idees per passar-ho bé a casa. La primera idea és jugar a jocs de taula.